càrrecs. Comprovat el nombre d'assistents, existeix quòrum suficient per a la celebració de la sessió. Una vegada comprovades les credencials de tots els regidors electes, si existeix algun regidor a qui afecti alguna de les causes d'incompatibilitat previstes per la LOREC en els seus articles 177 i 178 o una altra de legislació concordant, que ho manifesti en aquest moment. Seguidament, no havent-hi cap regidor afectat per causa d'incompatibilitat, es procedirà a la formulació del jurament o promesa d'acatament de la Constitució legalment exigit, per la qual cosa es convida a tots els regidors a posar-se drets i se sol·licita que la senyora secretària procedeixi a la lectura de la fórmula legal de jurament o promesa, llegint a continuació, de forma individualitzada, els noms de tots els regidors electes, a l'efecte de que responguin «Sí, ho juro» o «Sí, ho prometo». Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Capdepera amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Feliciano Casas Gómez, del Partit Popular. Sí, prometo. Carmen Corraliza Gallardo, del PSOE. Sí, prometo. Rafael Fernández Mayol, PSOE. Sí, ho juro. Laura Flaquer Juan, Mesa PIB. Sí, ho promet. Pere Fuster Nadal, de Mesa PIB. Sí, ho promet. Paco Galián Costa, de Mesa PIB. Sí, ho promet. María del Pilar García Rosa, del Partit Popular. Sí, lo prometo. Javier García Sánchez, del PSOE. Sí, lo prometo. Lucía Gutiérrez Panal, de Guanyen, Capdepera. Sí, lo prometo. Berta Liesiga Moy, de Més, a PIB. Sí, ho promet. José Medina Suárez, del Partit Popular. Sí, lo prometo. Mateu Melis Tous, del grup. Sí, ho promet. Juan Mercant Terrassa, del PSOE. Sí, ho promet. Ivon Daniela Renoc Mas, del PSOE. Sí, lo prometo. Pere Terrassa Hernández, del PSOE. Sí, ho promet. Mónica Viejo Becerra, del PSOE. Sí, ho promet. María Isabel Vives Liberal, del Partit Popular. Sí, ho promet. Voleu fer algun comentari al respecte? Sí, nosaltres només volem dir que hem fet la nostra promesa sense renunciar en el dret a decidir del poble de Mallorca. Queda constituït l'Ajuntament de Capdepera. Perdona, Lucía. Jo acato por imperativo legal. Muy bien, correcto. Queda constituït l'Ajuntament de Capdepera. A continuació es procedirà a l'elecció del batlessa, per la qual cosa la secretària té la paraula per explicar el procediment d'elecció. El procediment d'elecció està previst en l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General. La mateixa sessió de Constitució de la Corporació es procedirà a l'elecció del batlessa, d'acord amb el següent procediment. A. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves llistes. B. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, és proclamat electe. C. Si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat alcalde o alcaldessa el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. I en cas d'empat, es resoldrà per sorteig.
Quins regidors que encapçalin les seves corresponents llistes presenten candidatura? Aixequin la mà. Maria Isabel Vives Liberal. Mateu Melis Tous. Maria Isabel Vives Liberal pel Partit Popular. Mateu Melis Tous, pel grup. Lucía Gutiérrez, per Guanyem. Pere Fuster, per Més al PIB. Rafael Fernández, per PSOE. Seguidament es celebrarà la votació. Els membres de la mesa d'edat votaran els últims i ara nomenaré a cada un i en direu a quina candidatura. Maria Isabel Vives Liberal. Maria Isabel Vives Liberal, Partit Popular. José Medina Suárez. Maribel Vives, Partido Popular. Feliciano Casas. Maribel Vives, Partido Popular. María del Pilar García Rosa. María Isabel Vives, Partido Popular. Rafael Fernández Mayol. Rafael Fernández Mayol, Partit Socialista. Carmen Corralita. Rafael Fernández, Partido Socialista. Pere Terrassa. Rafael Fernández, Partit Socialista. Ivonne Daniela Renaud. Rafael Fernández, Partido Socialista. Javier García Sánchez. Rafael Fernández, Partido Socialista. Mónica Viejo Becerra. Rafael Fernández, Partido Socialista. Juan Mercant Terrassa. Rafael Fernández, Partido Socialista. Pere Fuster Nadal. Pere Fuster, de Més. Paco Galeán. Pere Fuster, de Més EIP. Mateu Melis. Mateu Melis, és grup. Lucía Gutiérrez. Rafael Fernández, de PSOE. Laura Flaguer Juan. Pere Fuster, Més EIP. Berta Liesega. Pere Fuster, Més EIP. Realitzat l'escrutini, vots a favor de Maribel Vives Liberal del Partit Popular, 4. Vots a favor de Mateu Melis, es grup, 1. Vots a favor de Lucía Gutiérrez Guanyem, 0. Vots a favor de Pere Fuster, Més EIP, 4. I vots a favor de Rafael Fernández Mayol, PSOE, 8. Al no haver tingut cap candidat la majoria absoluta dels vots emesos pels membres d'aquesta corporació municipal, és proclamat vàlid el regidor que encapçala la llista que ha obtingut major nombre de vots populars en aquest municipi. Per tant, queda proclamat alcalde president de l'Ajuntament de Capdepera, el senyor Rafael Fernández Mayol. I prego que es dirigeixi a la mesa.